Jo també volia que conegueu a l'Àlex Muñoz, que està en aquests moments prenent en vídeo les jornades perquè les puguem penjar a internet i a YouTube, i que treballa amb nosaltres, un xicot que viu a la natura, que viu al Montseny, Arbúcies, si no recordo malament. Jo, aquest xicot? Aquest xicot, l'Àlex. Jo soc d'Arbúcies, Sí? Correcte. Bé, no dic perquè hi ha una persona darrere de la càmera, no? L'home, ell es fa dir l'home detrás de la càmera, l'home de la càmera. Jo volia disculpar abans que res, d'entrada agrair al doctor Montserrat, al vicedegà, la seva presència en aquestes jornades, i dic que aquestes jornades es fan gràcies bàsicament al Departament d'Història de la Filosofia i al Departament de Teorètica i sobretot del màster de Ciutadania i Drets Humans. Aquí hi ha 2 departaments i un màster que són els que donen supluc a la jornada, si no, no es podien fer econòmicament. Patim molt des del punt de vista econòmic, més aquest any, però per almenys les podem portar a terme. Volia disculpar, a part d'agrair la presència del doctor Montserrat, disculpar el doctor Candel, que és el director del Departament d'Història i la Filosofia, que és molt agut i és un personatge molt interessant. No pot vindre a estar a Madrid per uns compromisos i no pot assistir. I ha estat els últims 3 anys. Ell té una visió de l'ecologia neomarxista que ens ajudaria molt també amb el debat, etc. 2 coses sobre la pel·lícula del Gogol Lotmayer. És una pel·lícula que vam considerar que valia la pena portar. N'hi havia altres. De fet, si la voleu adquirir, es pot adquirir a la FENAC. Últimament n'hi ha algunes. Desapareix molt ràpid, però n'hi ha alguns exemplars. És una pel·lícula que, de fet, crèiem que, com que aquí la idea era mostrar la naturalesa no com a objecte, sinó com a subjecte, i aquesta pel·lícula compleix aquests requisits. Aquesta pel·lícula ensenya els crits de la natura, els animals, l'atmosfera global del que rodeja el territori, omple una sèrie de requisits que creiem que era important. Bé, jo no m'estendré massa, 10 minuts, però sí voldria tornar al tema després de les intervencions d'en Jordi i del Martí Boada, voldria potser posar uns accents sobre el tema de la discussió que després reprendrem amb vosaltres sobre els paradigmes, sobre diferents paradigmes. Clar, aquí parlem de diferents paradigmes d'entendre la natura, encara que, com en Jordi ens ha explicat, només n'hi ha un oficialment. Només n'hi ha un, que és el científic, que és el físic matemàtic, per la revolució científica i programat pel positivisme i per la revolució industrial, però sí que hi ha altres cosetes que no s'han acabat de determinar que val la pena per almenys mencionar-les. Jo ho dic perquè últimament, no sé si el Jordi ho sap, he estat treballant molt la comprensió de la natura de les bruixes catalanes, de les remeieres i de les bruixes catalanes. M'ha donat per aquí des de fa un parell d'anys. Des que Vic a Caldes de Montbui, hi ha hagut greus processos contra les bruixes catalanes, em vaig donar compte que em valia la pena reivindicar una sèrie de coneixements que aquestes dones tenien. Mirarem si podem... De fet, les bruixes catalanes i els bruixots catalans l'únic que fan és seguir el paradigma de comprensió de la natura del xamanisme que avui en dia coneixem a través de Carlos Castaneda o a través de molts exemples, en Harner, de molts exemples que ens parlen de com entenen els xamans la naturalesa. Aquest seria un tema, el paradigma xamànic, que és un tema interessant d'anàlisi i de discussió. Un altre paradigma interessant d'anàlisi i discussió, evidentment, és el paradigma romàntic, el paradigma de la ciència romàntica, que ve, com parlava el Martí, a través de Goethe. Goethe és el que impulsa la revolució científica romàntica, que s'oposa a la revolució il·lustrada i també a la revolució del positivisme. Amb una sèrie d'idees científiques es proposa un mètode nou de ciència, el mètode genètic morfològic. Ho he dit moltes vegades que avui en dia les úniques ciències romàntiques que han arribat fins a nosaltres són l'homeopatia i la medicina natural. Són les 2 ciències herederes de Weimar, de Goethe, del metge de Goethe, a través de Hufeland, i per l'altra banda el Samuel Hahnemann, recolzat
per Goethe i pel mateix metge Hufeland, que és la persona clau a Weimar, a nivell de la medicina, que arriba fins als nostres dies. Però hi ha una persona important com continuador del paradigma romàntic, de les ciències romàntiques. Recordem que Goethe va desenvolupar també no sols una teoria dels colors nova, va desenvolupar una teoria de les plantes de botànica molt interessant, que no sé si el Martí algun dia tinc ganes de passar-li la traducció clau de la botànica, que s'ha fet ara fa poc, perquè fins ara no hi havia traduccions bones de la botànica de Goethe. I sobretot hi ha una cosa que va fer Goethe que és molt interessant, que és la geosòfia, com entendre les muntanyes, com entendre les grans muntanyes, els vectors de força de les muntanyes, perquè Goethe estava en contra de la comprensió de la muntanya com algo merament capes geològiques, vulcanisme. Ell odiava el vulcanisme, creia que era totalment incorrecte intentar comprendre la creació de les muntanyes a través del vulcanisme. Hi ha una discussió de Goethe contra Werner, de l'època, el vulcanisme de l'època, molt llarg, no entrarem en el tema aquest. Però sí que hi ha un personatge en el segle XX que treu conseqüències de la visió goetheniana i la visió romàntica de la ciència. I aquest personatge és el creador, com comentava en Jordi, de l'antroposofia, Rudolf Steiner. Steiner, que va estar a Weimar i va treballar el paradigma genètic morfològic de Goethe, el va tornar a oferir a l'actualitat científica del Berlín dels anys 20, amb tot el problema del nazisme, etc., que ara no hi entrarem. Però hi ha una cosa molt important de Steiner, perquè Steiner diu que tenim que anar més enllà del paradigma goethenià, en un moment determinat. I us ho vull mencionar. Amb els famosos llibres de Steiner, Die Rätsel der Philosophie, els enigmes de la filosofia, hi ha una frase al final, quan ell passa balanç de tota la filosofia occidental, té una frase respecte a la teoria del coneixement que és clau, des del meu punt de vista, per lo que estem avui en dia explicant paradigmes de la natura. Diu Steiner, no l'he portat al llibre, cito de memòria, potser hi ha alguna frase, hi ha algun adjectiu que no encaixa. Diu Steiner, si volem superar la visió positivista i la comprensió positivista de la naturalesa i de la realitat, partirem dels romàntics, però tenim que anar més enllà. I aquest més enllà implica que ens tenim que atrevir a entendre la naturalesa des d'una perspectiva, des d'un model de consciència no ordinari. Frase clau. Tenim que caminar cap a un model de consciència no ordinari. És a dir, l'intel·lecte no pot ser el que mani. El lògic racional, l'intel·lecte no pot ser el que mani en la nostra comprensió de la naturalesa. Tenen que haver-hi elements diferents, no ordinaris. Què vol dir Steiner quan està parlant de consciència no ordinària? I recordo xamanisme, Castaneda, etc. Clar, està insinuant clarament que la natura té també altres elements consciencials que podríem entendre. Com, per exemple, l'etèric energètic. Com, per exemple, l'emocional. Com, per exemple, lo paranormal, algo que està amagat darrere de la causalitat natural. I com, per exemple, i sobretot, la visió espiritual, la visió elevada de sentiments nobles que ja ratllen la transcendència. És a dir, Steiner, en Die Rätsel der Philosophie, ens diu això, que la tasca de la filosofia en el segle XX és, sens dubte, desenvolupar un model no ordinari de consciència que ens permeti utilitzar una sèrie de recursos de la nostra consciència que no els utilitzem, perquè sempre focalitzem en l'element intel·lectual i lògic i racional. Jo no vull dir gran cosa més. Evidentment que hi ha... De fet, això ens porta al xamanisme, també. Hi ha un metge, que és en Gerd Hammer, que va crear fa 20 anys a Alemanya Die Neue Medizin, Die Neue Medizinwissenschaft. Hammer és el gran personatge de la medicina moderna que presenta
die drei großen Eisenerzgesetze, les tres regles de ferro, no? Eiserne Gesetze, no? En el qual desmunta la medicina positivista actual, indicant bàsicament que amb aquestes tres lleis lo fonamental de la causalitat, de la etiologia de les malalties són els xocs emocionals de les persones. Hammer ha estat a la presó 3 anys degut a això, però bueno, aquesta és una altra història. Entraríem a la història dels dissidents occidentals i de la persecució. Avui en dia el llegat de Hammer s'està extenent per una gran quantitat de facultats de medicina, amb diferents recursos. Hi ha molts metges que estan acceptant la etiologia Hammer. De darrere del càncer, darrere d'aquí, darrere d'allà, hi ha problemes espirituals i emocionals. Hammer es queda curt, perquè ja també avui en dia s'estan desenvolupant problemes espirituals a la medicina. Bé, només us volia donar aquests aspectes, diguéssim, generals. Per acabar jo diré que jo sempre he dit, i el Jordi ho sap, que hi ha 2 problemes importants davant del 2012, davant del canvi de paradigma o davant de la revolució de consciència que necessitem, i que per cert us recordo que aquí hi ha una persona que va fer fa 20 anys, no? Fa 20 anys, un llibre que us recomano, que ens parlava ja de canviar la consciència, els nous paradigmes de consciència, que el vam editar a la revista Integral, que per cert m'ha preguntat molta gent on es compra el llibre i no hi ha forma avui en dia. Està exhaurit. És el primer llibre que tenim sobre aquest tema. I sobretot sobre el tema, que potser més endavant parlarem, perquè aquí també veig l'Albert Soler, que és un estudiant de física de la teva universitat, de l'Autònoma, i que a més està molt interessat en les visions quàntiques de la naturalesa, algo que també en Jordi ha tractat molt. Jo més dic que, i amb això acabo, que hi ha 2, jo crec que pel canvi de consciència que necessitem i que tots estem insinuant, té que haver-hi, evidentment, hi ha 2 problemes greus. Un és el problema de la ciència, fins que no aconseguim, sigui pel camí que sigui, xamanisme, a nivell quàntic, ciència goetheniana, el que vulguem, si no aconseguim canviar, o per almenys aportar elements que modifiquin el paradigma científic actual, difícilment farem el gran canvi que necessitem per canviar el model de sostenibilitat, de desenvolupament. I després hi ha l'altre tema, que és un tema que amb en Raimon Paniker, al cel sigui, s'ha discutit molt, que és, evidentment, que l'altre paradigma que es té que canviar és el paradigma judeocristià, el paradigma religiós actual de les religions monoteistes actuals, que impedeix que l'ésser humà torni a trobar l'espiritualitat i la connexió amb la transcendència. Perquè el sorprenent del cas, ja ho deia en Raimon, aquella famosa frase de que el puesto on hi ha més fe del món és a Roma. Sabeu per què? Ens deia el Raimon. Perquè tothom que va allà i veu el Vaticà perd la fe i per tant s'acumula la fe a Roma constantment. I aquest és el problema. El problema és, evidentment, que les religions monoteistes actuals impedeixen que l'home torni a connectar amb la naturalesa. Parlen de la transcendència i es neguen que fem experiments amb la transcendència. Volen tindre el monopoli de la transcendència. I això no pot ser. La natura és a l'estuig on està amagat el diví i mentre la condenem no hi haurà forces. I aquí encaixa amb el que es deia jo, que m'he tirat 4 o 5 anys buscant les bruixes, els bruixots i les fades i aquestes històries. Bueno, gràcies. Moltes gràcies, professor Piolats. I parlant de llibres, veureu que davant del Lluís Romaní hi ha 2 caramulls de llibres. Albert és un dels primers llibres de l'Octavi Piolats, Antígona i Platón en el joven Hegel, i el blau és d'un servidor que es diu Entendre la natura. I ja estan aquí perquè els agafi qui vulgui. I passem la paraula al Lluís Romaní. Acosta't un micro. Aquests aparatos, com sentiu així? És també perquè ho graven amb la càmera. Agafa el cabàs millor. Sí, exacte. Sí.
No, són aquestes coses, aquestes manies. Per mi tots els invents tecnològics són més barreres que altres coses. Perdoneu-me, estic habituat a fer les taules rodones en forma rodona i aconsegueixo molt poques vegades, però llavors això hi hagi uns de públic així més avall i tots frontals que es veuen al clatell els uns als altres i aquí dalt una espècie d'Olimp dels déus, no sé si de la ciència o de què, però em fa una certa gràcia. A més, doncs, esclar, dintre de la pedagogia Waldorf, que és on estic ficat, em dedico a organitzar seminaris de formació de mestres que busquen una altra pedagogia. Jo estic una mica especialitzat, una mica només, en les arts auditives i llavors tots aquests amplificadors i aquestes coses que hi intervenen. No se sent, muta mia. Me l'haig de ficar més... Ara se sent? Bé. Si tu els agafes mania, també t'agafen mania tu. Sí. Sí. La tècnica té això. Llavors, bé, la qüestió de la pedagogia Waldorf és, anava a dir un intent, però actualment ja està prou desenvolupada com perquè tingui el seu èxit, inclús ha arribat aquí a Catalunya, després d'estar extesa per tots els països del món. Fa poc he estat a Suïssa, allà al Goetheanum, que és la gran universitat en honor de Goethe que va fer Rudolf Steiner, i vaig estar ara després de Setmana Santa i hi havia més de 1.000 professors de països de tot el món. 20 anys endarrere només hi havia gent nòrdica pràcticament i algun català escapat. I actualment doncs, hi havia gent de totes les cultures, no? I de tots els colors de pell. Hi havia gent des de encara d'indis peruans autèntics fins a gent de Sri Lanka, de Sud-àfrica. És curiós com aquesta pedagogia s'ha extès en totes les cultures, no? Hi ha gent que comenta que deu haver-hi alguna cosa com de comú en totes, i potser sí que la va encertar més o menys Rudolf Steiner, que va intentar moltes coses que em semblaven utòpiques, però algunes han funcionat, no? Seria una qüestió de filosofia pràctica, no? Potser. Llavors, a partir d'idees de Goethe, d'aquesta ciència ampliada, que més que ciència, el que pretenia Goethe, potser en converses amb Schiller, era unir art, ciència i religió o espiritualitat, no? Llavors ell deia, a veure, qui té art i ciència ja té religió, ja ho té relligat, no? I després diuen que va comentar, i qui no té art ni té ciència, que tingui religió. Llavors potser que vagi a Roma, no sé. Hi ha aquests tres elements que s'han dividit en un moment determinat, oi? Llavors la qüestió era com tornar-ho a unir, i potser encara estem aquí, són maneres de conèixer i de relacionar el jo amb el món, en definitiva, no? Perquè aquí hi ha una divisió, un dualisme que ens té... ens produeix una angoixa que ens fa anar a la recerca d'això, d'una unió, no? I en diem coneixement, els artistes també, d'alguna manera, fan experiments, així es podria entendre l'art modern, i l'espiritualitat en aquests moments no sabem ni com pronunciar-la, ni si es pot, dins d'una universitat en què tot són ciències, inclús les ciències religioses. En altres llengües, com en alemany, és més fàcil perquè la paraula esperit es diu Geist i és un concepte molt més ampli que inclou pensament, cultura, creativitat, etc. Però al sud d'Europa, que hi ha hagut durant molts segles el monopoli cultural de Roma, doncs pesa també no només a nivell religiós sinó a nivell conceptual, de llenguatge, etc.
Llavors es fa una mica difícil, en el cas també de les escoles Waldorf, que vagin creixent en països llatins, en els nòrdics doncs han crescut molt, no? Però actualment ja n'hi ha a la Índia. Llavors fa gràcia, no? Aquesta unió també no només de nord i sud, sinó d'Orient i Occident, no? I per tot Sud-amèrica també. Es veu que els indis quechues reconeixen que és una de les poques coses occidentals que la troben valuosa i que enllaça amb el seu inconscient col·lectiu. Llavors, esclar, la manera d'ensenyar en aquestes escoles, doncs, a veure, la paraula ensenyar gairebé que fa angúnia, no? Però és tot molt vivencial. És a dir, per exemple, va per septenis, hi ha un estudi de Steiner i d'altres, no? Es pot anar comprovant que l'ésser humà cada 7 anys, això ho diuen els metges també, no? Que canvia totes les cèl·lules físicament, si és que existeix el físic, del seu cos, no? Però és que també emocionalment hi ha canvis, no? Llavors, als 7 anys tradicionalment hi ha el canvi de dentició, que significa alguna cosa. A partir dels 7 anys, en gairebé totes les cultures, doncs, hi ha un aprenentatge del món ja simbòlic, no és només el jugar, sinó els símbols, es comença la intel·lectualització, l'aprenentatge de la lectoescriptura, d'una manera o d'una altra, i llavors és una altra etapa, ja s'està preparat, no? I les escoles Waldorf, doncs, tot el primer septenni, si es pot arribar fins als 7 anys, de vegades només és fins als 6, a Finlàndia poden arribar fins als 7. Potser aquest és un dels secrets. Juguen. Els nens juguen. I llavors, tot jugant, d'una manera més o menys vigilada pels grans, que no hi hagi masses patacades, doncs així aprenen, no? Perquè aprenen a desenvolupar el seu cos, a ser conscients de què és això de l'espai tridimensional, perquè de fet és un misteri per un que neix. El temps també, llavors tot això ho han d'aprendre, no? L'espai-temps, això lligaríem amb els quàntics, no? Doncs és una cosa que la trobem molt normal, però potser no ho és tant, no? Vist des d'algun altre estat alterat de la consciència o des d'alguna altra dimensió. I llavors ells fan grans progressos durant 7 anys amb l'investigació de tot això, què és l'espai físic i com manegem aquest vehicle que portem, no? Llavors, així progressivament en cada un d'aquests septenis es va avançant, no? Això lliga bastant amb experiments del Piaget també i altres, no? La qüestió és que s'ha posat en pràctica a les escoles Waldorf i funciona, almenys els nens fan bona cara. Després de més grans, clar, hi ha la típica pregunta, però després com s'adapten a la vida normal? Avui dia potser ja fa riure això, perquè la vida normal, jo els dic, arriben a la crisi i a l'atur igual que els altres. Bé, això són tan humans com els altres, no? Ara tenen més imaginació, han jugat més, són més artistes, la ciència, que potser és el cas que ens ocupa, no? Perquè en alemany també es diu Naturwissenschaft, o sigui, la ciència que en diem aquí és ciència de la natura, no? Aquí lliguem la cosa. La ciència moderna és de la natura només. Les geistige Wissenschaften, no, pràcticament les ciències de l'esperit, aquí en diem humanitats, lletres, filosofia, tot això que un dia d'aquests pot ser que desaparegui, no? Llavors aquest és un tema. Les ciències de la natura, o les ciències, la física, la química, la geometria, les matemàtiques, s'ensenya, però d'una manera artística, experimental, goetheana. Les matemàtiques, les taules de multiplicar s'ensenyen amb jocs, amb rondes, amb sardanes, per dir-ho així, no? Pràcticament. La física i la química és experimental, bàsicament experimental. Inclús els elements químics famosos, abans d'estudiar les taules dels elements, s'experimenta amb tendències d'això que en diem matèria, també se'n diu, no? Però, clar, hi ha tendències, s'assembla una mica a l'alquímia, no? Hi ha elements que són com sulfúrics, d'altres cristal·litzants, etc.
Llavors, tendències, dius tu. Sí, tendències Dels minerals i el que sigui. que en podem dir materials, però que també es poden identificar amb emocions. No? Ho dic per això, es pot assemblar la química a l'alquímia, no? Perquè un s'hi sent implicat, i quan el nano que aprèn allò s'hi sent implicat, doncs llavors se submergeix en l'experiment i li agrada la química. Ho dic perquè a mi no m'agradava gens, perquè el professor de química només tenia una pissarra i unes fórmules i tot era teòric, no? I en canvi d'aquesta manera és una cosa viva, no? I es fan experiments amb provetes, i amb la biologia igualment, no? Es va d'excursió, se surt a fora, no? Hi ha una alternança amb sortir a fora, amb entrar després el que s'ha recollit a fora, segons l'estació, es concentra dins de l'aula i llavors es fa consciència sobre allò que s'ha viscut a fora. Bueno, parlo només d'això, de com s'enfronta la natura, això que en diem natura, no? Que és com una, segons el punt de vista de Steiner, també seguint a Goethe, seria una... A veure, ell deia, Goethe no feia distinció entre l'esperit i la natura, o entre... Sí, no hi havia aquesta divisió, sinó que ell veia esperit dins mateix de la natura, no? La planta arquetípica, deia que ell li veia ja, no? Com l'arquetip de la planta que creixia. Llavors, esclar, això s'intenta viure, no? Aquesta no divisió, o a veure si és possible, una altra manera d'unir aquesta cosa. No? La qüestió és que funciona, amb els nanos funciona, estan contents, estan saludables, els exàmens després els passen igual. Jo tinc un parell de fills que ja han acabat, al final no hi havia secundària ni batxillerat Waldorf, però han passat els exàmens millor que altres, cap problema. Perdona, venen inspectors a fer-vos els exàmens? No, ho dic quan després han d'anar a l'institut, perquè a l'escola que tenim, de moment només hi ha fins a la primària aquesta que s'han inventat aquí, que només arriba fins a 6è, doncs després han d'anar fora, llavors toca passar pel tu dels instituts, no? Però vaja, com que ja estan reforçadets, tenen vida interior, doncs ja saben de què va el món, ja saben el que és la natura i quin tracte poden tenir-hi, no? Jo diria que aquesta és la base, que això s'aconsegueix. No? Clar, hi ha gent que pot percebre l'escola Waldorf com una escola espiritualista, romàntica, artista, surten molts artistes, però després no surten científics, no és veritat, sí que en surten, però d'una manera més viva. Potser busquen una nova ciència, no? Que inclogui una mica el sentiment estètic també, no? La unió aquesta després, aquesta que buscava Goethe també, de unió d'ètica i estètica, no? Bé, no m'enrotllo més. Moltes gràcies, Lluís. Doncs bé, obrim un torn de paraules, tenim 15 o 20 minuts, crec. I com veieu, suposo que representem punts de vista complementaris. Si voleu, especifiqueu a qui adreceu la pregunta. Perdona. Volia preguntar quina opinió teniu del darwinisme. No sé si tenéis algun concret o a nivell general. Martí, vols dir alguna cosa? Jo tindria alguna cosa a dir, també. Sí, m'agradaria sentir-nos els pensadors, diguem-ne, no? Jo no soc, és a dir, no soc antidarwinista, o sigui, no ho soc, o sigui, estic una mica amb que soc crític amb algunes variables del neodarwinisme, no? Però en principi ha ajudat molt a entendre alguns processos. El que passa és que nosaltres treballem també, nosaltres des de les noves ciències, nosaltres, i estem més en una òrbita més de la sociologia, de les ciències ambientals, entenem que hi ha altres formes de coneixement. I ho hem formulat, això, o sigui, això s'ha formulat. Fontowicz, nosaltres treballem molt un autor que potser vosaltres no coneixeu tant, Silvio Fontowicz, que ell parla de la ciència postnormal, molt interessant, i reconeix que hi ha altres formes de coneixement. Nosaltres treballem molt
també en un ecòleg mexicà que és Víctor Toledo, un gran ecòleg, que he publicat coses junts, i ell, vaja, a Mèxic, jo quan faig treball de camp, com a acadèmic, incorporo el coneixement indígena i treballen amb mi, el coneixement camperol i el de les dones. I això no m'estenc més perquè no menjaré el temps, no? Però això no és pensable. Això és la ciència del diàleg de saberes. No podem fer treball de camp si no fem aquesta cobertura amb aquest espectre. Si voleu, matitzi més. Hi ha un llibre del Toledo i meu que el podeu trobar per aquí que es diu El planeta nuestro cuerpo, no nuestra casa, o sigui, sinó el planeta nuestro cuerpo, del Fons de Cultura Econòmica Mexicà. És un llibre senzillet que formula tot aquest tema del diàleg de saberes. Sí, del darwinisme, precisament quan estàvem veient les imatges de la pel·lícula que he vist, del final, en algun moment pensava com és possible explicar aquestes obres d'art, que són aquestes formes animals o vegetals, simplement a partir de mutacions aleatòries, selecció natural, etc. Tal com la ortodoxia neodarwinista avui en dia imposa. Una cosa que passa avui en dia és que Darwin mateix s'estiraria dels cabells si veiés el neodarwinisme. Darwin no seria neodarwinista. I això ho reconeixen molts biòlegs. I una altra cosa que passa és que, com sabeu, als Estats Units hi ha el creacionisme i hi ha gent que diu que el que diu la Bíblia és una veritat literal i, per tant... I aleshores el que es construeix a partir d'aquí és que o ets neodarwinista o ets creacionista, fonamentalista cristià. I, evidentment, per mi el neodarwinisme ha derivat en una espècie de fonamentalisme també. I si no ets dels uns, ets dels altres. Però hi ha molta ciència que és bona ciència i no és neodarwinista. I voldria esmentar tres exemples. Un és una biòloga israeliana, nascuda a Polònia, que es diu Eva Jablonka, que és una biòloga, un gran prestigi internacional, que ella parla que hi ha 4 mecanismes de l'evolució. Un seria la selecció natural, però n'hi ha altres 3. Un seria, per exemple, l'epigenètica, com el que passa a la cèl·lula depèn molt més, no tant del codi genètic, sinó que de l'entorn de la cèl·lula i de l'entorn de l'ecosistema. Com això fa canviar la cèl·lula. Que amb això aniríem una mica més a prop del que Lamarck deia de transmissió de caràcters adquirits a les generacions futures, cosa que cada vegada té més suport científic. Un altre exemple seria un professor de la Universitat, no sé quina de Madrid, crec que és de l'Autònoma de Madrid, que es diu Máximo Sandín. Máximo Sandín, si el busqueu a internet, és un gran crític del neodarwinisme des de la bioquímica. Des de la bioquímica, Máximo Sandín. I després un altre cas és el biòleg xilè Francisco Varela i Humberto Maturana, tots dos xilens. Jo vaig tenir oportunitat de conèixer-los a Anglaterra i ells parlaven no de selecció natural sinó de deriva natural, que no és que aquí està l'ecosistema i va dient aquestes espècies sí, aquestes no, sinó que hi ha, com és evident, una coevolució conjunta d'ecosistema i organismes, que hi ha evolució és prou evident, i segons cap on va aquesta evolució poden tirar cap a una banda o cap a una altra, però no és que hi hagi un que està seleccionant els altres, que és el paradigma que tenim ara de fons. En qualsevol cas hi ha molta ciència molt rica, que no és neodarwinista i que està com reprimida, perquè la ciència, com tota activitat humana, té els seus grups de poder. En Martí, per exemple, esmentava com hi ha aquesta pressió de publicar articles científics d'impacte, etc. I com molt bé d'elles, després només els llegeixen 7 persones. Hi ha tota una sèrie de coses que no encaixen amb aquesta imatge que voldríem de la ciència, de coneixement pur, accessible a tothom, etc. Hi ha una cosa que es diu Aneca i Iacu. El que es veu, almenys des de la nostra perspectiva, la gent que treballem ja des de perspectives del que en diem el canvi global, que no és possible fer aproximacions de comprensió en les dinàmiques actuals si no és d'una claríssima interdisciplinaritat. Avui no es pot entendre ni des de la biologia estricta en absolut, ni des de la química estricta,
sinó la interdisciplinaritat és obligada, que no té res a veure amb la multidisciplinaritat, que això costa molt. A mi m'encanta avui estar... Jo ara estic permeant dels pensadors, diguem-ne. Clar, i tant, m'estic untant, m'estic oliant en el bon sentit, no? O sigui, que això és a dir, les posicions en els departaments són tremendos, perquè hi ha una endogàmia escleròtica tremenda, és a dir, i això és el que ha fomentat el verdaderisme, que ha estat el primer enunciat que és establert. Llavors, hi ha una endogàmia departamental, o sigui, és una cosa que produeix un analfabetisme profund, perquè allò et trobes en un botànic que et diu, li dius, escolta, he trobat aquest cistus, aquesta estepa, però diu, no, jo només treballo amb poàcies, i de les poàcies només treballo amb la subfamília de tal, i amb tot l'altre analfabetisme total, és a dir, la visió holística, com a mínim interdisciplinària, és obligada per acabar treballant, si cal, amb el més microscòpic, diguem-ne, no? Però això és una patologia, és una disfunció molt clara del sistema. I és molt revolucionari treballar, acostumar a treballar amb pensadors, amb sociòlegs, amb veterinaris, amb físics, amb químics, amb gent que té una visió més enginyera i més cartesiana. Tot i que sí que ho he de dir-ho, i és així mateix que jo trobo faltar molt el camp del pensament. O sigui, com abans ho deia el Vicedegà, l'anomalia que pateix, diguem-ne, la poca consideració que té la filosofia. La poca consideració que té la filosofia. Fins i tot hi ha, per dir-ho suaument, un inapreci, diguem-ne, acadèmic. Això és una anomalia molt gran. Hi ha un despotisme, i tu amb l'antroposofia, pobre, tu entres en un fort... Nosaltres som 40.000 a l'Autònoma, i tu vas amb la teva visió de Steiner i se't menja en viu, No, jo estic més lliure. Se'l menja en viu, se'l menja en viu. Hi ha poca carn per menjar aquí. Però no ho deia en el sentit tròfic, no, metafòricament. Sí. No, endavant. No, és que volia complementar una mica la visió, en aquest cas, de Steiner sobre el Darwin, així, que també hi havia batallat molt, no? Perquè, esclar, ja és una altra cosa que no és ni darwinisme ni creacionisme, purament, no? Es podria dir que hi ha una creació-evolució conjunta, no? Ell posa el ser humà, l'àntropos, per això en diu antroposofia, de la seva antropologia filosòfica, doncs la centra en el ser humà i que té com a escenari la terra, la natura. I llavors parla d'una evolució conjunta de l'ésser humà i de la terra i del cosmos, però conjuntament, com si hi hagués un esperit de la terra, un esperit del cosmos, i això és el que em van dir aquests indis peruans, que els encantava, perquè això lligava amb ells. Llavors, esclar, també la concepció de l'ecologia, que en el seu temps, 1919, va començar la primera escola a Waldorf, feia un any i mig que havia hagut la revolució russa, i la Bauhaus estava també, per situar-lo, llavors comença la primera escola aquesta, que era escola obrera, es deia Waldorf perquè fabricaven cigarrets. Cigarrets o Waldorf. La Waldorf Astoria, allò aquí hauria pogut ser una colònia del Llobregat, no? I llavors doncs comença això en aquella època i diu les escoles soviètiques que ja s'estaven formant llavors se li posaven els pèls de punta, diu atenció perquè això deshumanitza la cosa, no li agradava gens, i llavors va perquè deia que també era com un darwinisme o un mecanicisme també, el model no era tan diferent de l'industrial, era plenament, i llavors veia la qüestió de l'ecologia, que encara no existia com a concepte, però bé, hi havia la ciència aquesta de Goethe, i llavors ho veia com aquesta cosa conjunta del ser humà i la Terra, l'àntropos i el cosmos conjuntament. I això, esclar,
inclou una visió del món que és filosòfica, pot ser religiosa, que si vas a l'antiga Índia doncs també et trobes una cosa bastant semblant, no? Per això hi havia molts aficionats a l'hinduisme que anaven a les conferències de Steiner, els de la societat teosòfica allà, tal, després ell se'n va desenganxar perquè allò era una mica com antiquat, però bueno, hi havia bastant de remenament amb aquest intent d'unió de tot plegat, no? De totes les... O sigui, una mica que la filosofia fos la ciència de les ciències, és a dir, tornar a l'epistemologia, diguem, d'alguna manera. Com coneixem? No sé si hem contestat. Bé, Hem contestat?